que poden entendre a la matemàtica japonesa d'aquest segle XVII-XVIII, no? Que sobretot és la part que tractaré, perquè això va del segle XVII al XIX, però tractaré la primera part, que és on hi ha el trencament una mica amb la matemàtica xinesa. I llavors, a veure, per ja entrar en detall, avui hi haurà una mica més de matemàtiques que els altres dies, jo agafaré alguns problemes d'aquests sangakus i veure com els tractaven ells per veure d'explicar com feien ells àlgebra i com veiem la geometria. O sigui que és una mica diferent de com ho podem fer nosaltres, perquè, com veurem després, doncs aquests senyors estaven una mica aïllats en aquesta època. Llavors, a veure, tota aquesta història va començar fa l'any 2005, amb un article d'una revista francesa, d'aquestes de divulgació, Tanjan, que hi havia un opuscle, com un afegit, que parlava de sangakus. Jo, com a professor d'institut, com deia, de secundària, que sempre estàs buscant material, allò em va cridar l'atenció. Però em va cridar l'atenció la part plàstica, la part de color que tenia aquella geometria. No? Em va dir, això ho podria fer servir. Bueno, però com tants projectes que tenim en aquesta vida, doncs es va quedar en un calaix, de moment. No? Estava per aquí, però estava en un calaix. L'any 2008, tres anys després, un amic meu, Albert Armenteres, matemàtic també, que sempre ens regala llibres, sempre ens regala llibres perquè me'ls miri i llavors ens en puguem parlar, doncs m'ho va regalar un llibre on ja hi havia proposats problemes, molts problemes de sangakus, no? I allí explicava maneres de resoldre'ls, i de moment allò em va satisfer bastant. El que passa que després, amb el temps, me'n vaig donar compte també que la manera de resoldre'ls no era la típica japonesa, tot i que allí posava solució tradicional i solució moderna, no? Doncs després vaig veure que hi havia alguna cosa, era una visió, clar, era divulgativa, una mica naïf, no? Llavors, estava molt bé aquest llibre, ja diré quin és, al final està la bibliografia, Fukagawa, els autors, i Rotman, però me va deixar encara amb més ganes d'aprofundir-hi més. I llavors, finalment, ja aprofitant un impuls que em va donar el Josep per uns cursos en un juliols de la UB, ja em vaig decidir, que ja portava una mica de temps fent-ho, a estudiar una mica més a fons, a veure quina era aquesta matemàtica que feien ells, que era en principi diferent que la nostra. Molt bé, llavors comencem amb la primera part, que és la d'introducció. La introducció, bueno, us expliquem una mica el que eren els sangakus, no? Una manifestació de la matemàtica japonesa, no? Diu, eren tauletes de fusta que penjaven als temples, al Japó, sintoisme i budisme. En els temples budistes i en els santuaris sintoistes se podien trobar, i de fet amb alguns encara es troben tauletes, ja es veu allà en el ràfec de la teulada, allà hi ha una tauleta, i aquella tauleta el que té són problemes de matemàtiques. Clar, llavors aquesta tradició, això xoca, no? Aquesta tradició de penjar matemàtiques, no? Aquí ja es veu una mica més de detall, el que podria ser una tauleta d'aquestes. Per exemple, jo aquí he reproduït el disseny d'un dels problemes que hi ha aquí, no? Hi havia, en cada tauleta hi podia haver un problema, dos o quinze, no? I llavors hi havia el problema, l'enunciat, normalment, i la solució, no? Bueno, aquí algunes coses, no? Diu, contenen les solucions i quasi mai el procediment. Se'n conserven ara, esclar, aquestes tauletes són de fusta. Llavors, si se'n conserven 1.000 i hi ha registres de quasi 2.000, llavors vol dir que, home, amb 200, 300 anys que han pogut passar, de fet, representa que potser n'hi havia bastantes més, o sigui que no era una pràctica aïllada. I això també desperta moltes preguntes, no? Perquè aquí no en trobem cap, en cap església no trobem una tauleta de matemàtiques. La més antiga que es conserva és de finals del XVII, no? I llavors el que passa, que ara us n'ensenyaré algunes, el que passa que les que veureu ara es veuen bastant noves, perquè n'hi ha algunes que estan refetes, i d'altres que són de l'última època, de l'època aquesta d'Edo, que com posava al principi va des del 1600 fins al 1861. Aquesta data la podreu veure una mica diferent segons l'autor. Jo segueixo l'autora Horiuchi, que després us ensenyaré, que és el que ha estudiat en llengua occidental més a fons tot això, però podeu veure variacions segons en qui consulteu de dos o tres anys al principi al final d'aquesta època. Llavors, aquí a les tauletes, a part de posar-hi l'enunciat i posar-hi la solució, sense dir com se resolia el problema, alguna vegada diuen quin és el procediment de solució, però poques vegades, també hi hauria dedicatòries, no? I aquesta d'aquí la vaig posar perquè a mi no m'agrada massa, sobretot la primera part, no? I a més jo aquesta cita de Confuci no l'he trobat, però aquesta tauleta, això està traduït d'una traducció a l'anglès, al principi diu que Confuci deia això, hauríeu de dedicar tot el vostre temps a estudiar oblidant els àpats i prescindint de dormir. No, perquè això dona una mica d'idea també, jo com he anat posant amb la manera que tenia ells de fer matemàtiques,
Doncs Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do les hores que es tenien que passar per arribar a les conclusions que arribaven. Perquè ja veureu que fan un càlcul d'àlgebra amb uns reglets que s'ha de tenir molt d'ofici i poden resoldre equacions de grau 200 amb aquells reglets. Vull dir, te trobes coses increïbles. I si no ho diuen, almenys, que es poden resoldre. El que no sabem ben clar si els resolien o no, o ells arribaven a la conclusió de que el problema es podia resoldre arribant a una equació d'aquest tipus, no a una incògnita. Llavors, bueno, mireu que al final hi ha dedicatòries. Diu, les seves paraules són valoroses per nosaltres. Des que era un nen he estat estudiant matemàtiques i llegint molts llibres de matemàtiques. Quan tenia algun dubte visitava i consultava el matemàtic o no. Agraeixo els ensenyaments del meu mestre. O sigui que és una tauleta d'agraïment. Això s'assembla, bueno, ja ho veureu, que després ho relacionarem una mica amb algun aspecte similar dels nostres ermites o esglésies, que a vegades que hi ha penjats exvots. I això ho podríem imaginar com que això són exvots també. Pues ja aprofundirem un moment amb això, no massa, però una mica. Bueno, ara us ensenyo 6 o 7 tauletes. Aquesta us l'ensenyo la primera perquè d'aquesta parlarem, com a mínim, una mica, de 3 problemes que hi ha aquí, que no són complicats en principi, vull dir, jo crec que s'entenen bé l'enunciat, les figures no són massa complicades, llavors us l'ensenyo perquè veieu que jo crec que criden l'atenció, a part que es veu tot fosforito, quan ho vaig preparar no es veia tan fosforito, però aquesta tauleta és bastant maca. Aquí en teniu una altra, ja veieu cada figura d'aquestes, després a sota és un enunciat de problema amb una solució. Aquí n'hi ha una altra que a mi m'agrada molt, això és una col·lecció que hi ha, que són totes són similars, només hi ha un problema o dos en cada una, d'aquests problemes també en parlarem un moment, aquests ja comencen a ser una mica complicats, i només veurem en què consisteix la complicació. O sigui, no resoldrem tot el problema, sinó que veurem a veure en què consisteix i llavors a veure com ho intentaven resoldre ells. No? Que amb això ja veurem que són una mica diferents, ja que ells són hereus dels xinesos, però aquí ja ells fan un avenç respecte als xinesos. A veure, llavors, bueno, aquesta és de la mateixa família que l'altra, és el mateix lloc, ja veieu, un ventall. També, Déu-n'hi-do, ja comença a ser complicada. Bueno, aquí em sembla que n'hi he penjat 2 o 3 més, només perquè us feu una idea, el que podeu trobar. Molt bé. Bueno, llavors, parlem una mica, clar, jo crec que s'ha de parlar de per què es penjaven sangakus, no? Llavors, aquí hi pot haver una tendència, una temptació de pensar amb explicacions una mica, pues, jo diria, bueno, metafísiques. No? Jo crec que aquí caben totes les explicacions. O sigui, hi ha autors que van per la part de dir no, com que en aquesta època el Japó què va passar? Es va tancar. Hi havia una època de pau. Hi havia el governador, el shogun, que governava, l'emperador estava allà al seu palau, i llavors, pues, com que hi havia aquesta època de pau, van voler que el país progressés, els samurais que passava no tenien feina, pues, que es van dedicar a muntar escoles, del que sigui. En particular, n'hi havia molts que es van dedicar a les matemàtiques. No? Llavors, aquestes escoles, esclar, una manera de fer-se promoció, quina seria? Pues agafaríem i posaríem anuncis als diaris o enviaríem bueno, qualsevol cosa, qualsevol tipus de publicitat. Pues una manera de fer-se publicitat era agafar i penjar una tauleta matemàtica. Però per què penjar una tauleta i no fer una altra cosa? Pues es veu que la tradició sembla que vingui, segons el que he llegit, que vingui d'aquí. Que en principi hi ha costum al Japó de penjar tauletes amb cavalls. Perquè prèviament hi havia el costum d'anar als santuaris i de regalar cavalls als santuaris. Però inclús hi ha la interpretació de que es veu que deien, això jo crec que és per riure una mica, de que han estaven tips de cavalls i no els podien alimentar. I llavors es deia, bueno, no es porteu més cavalls. Llavors la gent portava tauletes amb cavalls pintats, no? Que són aquestes M que posa aquí. No? Bueno, aquí hi havia un enllaç, però ara no crec que no valgui la pena entretenir-se. Això m'ho he penjat perquè veieu que aquest costum de penjar objectes, exvots, existeix avui en dia. No? Això és Tarragona, l'ermita de Sant Magí, hi ha uns vaixells allí penjats, i això també es podria fer pensar, no? Potser penjaven pel mateix motiu que pengen els senyors que han penjat allò. Des de l'artesà, que vol ensenyar, que en sap molt, i quin vaixell més maco que he fet, fins al senyor que de veritat va sobreviure, a lo millor, amb una, pues, sortint a pescar, va sobreviure amb una tempesta, i li va encarregar a l'artesà que fes això, que ell volia, estava agraït, perquè hi havia una devoció. No? O sigui que jo crec que les interpretacions hi caben totes bastant. Aquesta és l'autora, que ha escrit en llengua occidental, aquesta és en francès, ara l'han traduït a l'anglès fa un any o dos, i que és l'Annie Guriucci,
que parla de, bueno, en principi aquesta, a veure, aquesta diapositiva, sí, ella al final arriba a la conclusió, si s'ho llegiu una mica, de que en principi, bueno, sembla que vulgui dir que hi ha hagut una interpretació massa naïf, no?, de la, perquè es feien tauletes d'aquestes matemàtiques, i llavors al final diu que en el context aquest de l'època que vivia al Japó, no?, de crear escoles i de que hi havia pau i tal, diu, les tauletes juguen el paper d'instruments de comunicació i de publicitat, còmodes d'ús, econòmics, eficaços i més espectaculars que els tractats. O sigui que llavors aquesta seria una opinió, tot i que ella després no nega, que també tenen una part artística i una part que hi pot haver altres motivacions, però per ella la motivació principal és aquesta, de per què penjar tauletes. Bueno, parlem una mica ara, ja passem de la introducció, el que és el wasan. No? El wasan és, la, bueno, en principi, a la matemàtica japonesa d'aquesta època se li diu wasan, per, com a oposició a la matemàtica occidental que li deien yosan. Llavors anem a analitzar una mica aquest concepte i a veure si té alguna relació amb la nostra matemàtica. No? Llavors diu, wasan i matemàtica vol dir una mateixa cosa. Jo aquí us he posat una mica de quadre, d'on parla, bueno, definició estàndard que trobem primer quan llegim qualsevol article d'aquesta divulgació. Pues, wasan, matemàtica japonesa. Traducció literal, això és a partir d'un autor japonès. Pues, san, càlcul, i japonesa, wa. O sigui que la part de matemàtica desapareix. El terme matemàtica, ja parlen de càlcul o aritmètica. Que, aritmètica en el sentit de treballar amb números, no? I amb mesures, si treballem en geometria. Clar, matemàtica, bueno, consultat el diccionari de l'IEC, ciència que tracta de la quantitat i de la forma, tot estudiant-ne des del punt de vista lògic les seves relacions i estructures. Molt bé. Llavors, l'etimologia, no? Allò que és objecte d'instrucció i d'estudi, matema, així mateix significava estudiós i, segons Plató, l'objecte de l'estudi suprem és la idea del bé. O sigui que matemàtica en principi no tindria res a veure amb tractar amb números i amb la mesura i les relacions entre les estructures. Tindria que veure amb alguna una mica més gros, jo diria, de la qual formaria part aquesta matemàtica nostra d'ara. No? Llavors, la conclusió per mi és que el nom matemàtic adoptat a Occident sembla implicar la creença en un cert tipus de coneixement transcendent proporcionat per aquesta matèria. No vull dir que els japonesos no tinguessin algun tipus de vocació de coneixement transcendent, sinó que mitjançant la matemàtica, en principi, sembla que ells no veien que fos un camí per adquirir aquest coneixement. Això és una hipòtesi meva, però el nom jo crec que explica bastant ja la mica de diferència que hi pot haver entre els dos tipus de matemàtica i la manera de fer matemàtiques en aquella època. Bueno, llavors aquí una mica de punt històric, només per situar-nos, no? Ja ho he anat apuntant abans, període Edo, període de pau, els guerrers es converteixen en mestres itinerants, el país es tanca, queda aïllat, s'expulsa els portuguesos, s'erradica el cristianisme, els jesuïtes han sigut expulsats abans, l'únic contacte amb Occident fou sota grans restriccions una illa que era de 200 per 70 metres, que era una illa artificial, on se feien els intercanvis amb els holandesos. Aquest era l'únic contacte que tenien, a part que hi hagués algú que se'l saltés, no? Molt bé. Bueno, llavors, si ara seguim amb el que és el wasan, doncs jo m'ha semblat, des de la meva percepció, correcte dividir que hi ha una part artística i una part científica. Llavors, la part artística, des del meu punt de vista, des del punt de vista que els sengakus utilitzen el color i criden molt l'atenció, o sigui, vol dir que el que ha fet allò amb una intenció ha abocat alguna cosa més que matemàtiques allí, es manifesta públicament a l'elaboració de sengakus. No? Llavors aquesta part artística resideix, des del meu punt de vista, en la plàstica de les presentacions, en el procediment de resolució, quan hi és, que d'alguna manera, bueno, els que fem matemàtiques hi ha vegades que interpretem la matemàtica com un art. No? Llavors el fet de buscar solucions a vegades o resolucions més senzilles que altres, o sigui que amb menys número de passos, jo crec que aquí hi ha una component artística també, creativa. I llavors, bueno, diu que n'hi havia d'un nivell de dificultat força gran, no? Que es resolia gràcies a la vessant científica que després parlarem, però el que també és important és que l'adjectiu artístic, des del meu punt de vista, també li escau perquè les escoles de matemàtiques, en part, seguien el model de les escoles d'altres arts tradicionals. O sigui, no passaven de pares a fills, com altres escoles, per exemple, però sí que hi havia un cap, que és el que dirigia, sí que hi havia uns deixebles que llavors ells obrien altres escoles, a lo millor, sí que era tancat i a vegades el coneixement era una mica secret,
Llavors, des d'aquest punt de vista, si entenem com a art el que feien altres escoles tradicionals, l'arranjament de flors, cerimònia del té, arts marcials, és igual, doncs aquesta seria una més. Molt bé. Llavors, bueno, dins de la vessant científica, doncs, la vessant científica, més que en els sangakus, que allí quasi que no explica res, alguna vegada t'explica la resolució com, o el procediment, a lo millor, la trobem en els tractats escrits per l'èlit de les matemàtiques, en aquest cas, de la capital Edo, Tòquio d'ara, no? En què es desenvolupen recerques del més alt nivell. Diu, aquestes adopten i assimilen durant bona part del segle XVII la tradició xinesa. O sigui, en principi, ara parlarem de tres o quatre tractats i després de dos o tres més, hi ha una època que seria des del 1630-40, fins que arriba un senyor que es diu Seki, que després en parlarem, que l'únic que fan és copiar dels xinesos, o sigui, aprendre dels xinesos. I a més, no les parts més complexes, sinó en principi començant des de zero, des de les taules de multiplicar, com multiplicaven, fins a bueno, arribar a l'extracció d'arrels. No? Llavors, aquesta primera, això en parlem aquí després, doncs, els tractats principals d'aquesta influència xinesa, doncs, els nou capítols, i després aquests dos d'aquí, que de fet el del 1299 ells no l'assimilen fins ben avançat al segle XVII, perquè aquí és on parlen de la tècnica del Tian Yuan, que és tractar els problemes introduint una incògnita i llavors amb aquesta incògnita muntar una equació o un sistema d'equacions amb diverses incògnites, si n'hi ha diverses. Llavors això que els xinesos ja ho feien com a mínim, en el segle XIII, doncs ells no arriben a assimilar fins que ha passat una temporada de l'època aquesta Edo. O sigui que ells estan una temporada primer copiant dels xinesos, perquè tenen els tractats de temps abans. Llavors, els tractats principals del temps de la... japonesos, del temps de l'assimilació xinesa, doncs, a part que n'hi ha algun més, però els principals són aquests quatre d'aquí. En principi, els... Bueno, diríem que el que fa un salt bastant considerable és aquest d'aquí, que és el Kokon Sanpoki. I els tres primers, les diferències que tenen, bueno, en primer és l'hora de redactar. Aquest està escrit en japonès. Aquest està escrit en xinès i tenen alguna part, aquests que estan escrits en xinès, que és la llengua culta, tenen alguna part i a vegades que és en japonès. Però l'únic que seria popular, de moment, seria aquest d'aquí dalt. Aquest d'aquí només és un conjunt de regles que es veu que no entén ningú fins que arriba un altre i en fa una reelaboració. Aquest vol ser més pedagògic. I aquí dic que aquest és on hi ha el salt, perquè aquí és quan ja passen de treballar tot el que treballava els nou capítols, que és com a mínim del segle II o III, no? Perquè és un recull de molts textos anteriors xinesos, ja passa a treballar directament amb l'àlgebra que feien al segle XIII, que he dit, que incloia el tractament d'equacions, que veuran que ho feien amb el mètode de Ruffini, però ells se l'inventen abans. Seguim endavant. Bueno, aquí he posat alguna, perquè veieu, aquest és un dels tractats que està traduït, n'hi ha pocs de traduïts en llengua occidental, és el Jinkoki, que és el primer que he posat, i llavors al darrere hi ha unes còpies facsímils, no, del que és el tractat. I mireu que aquí, per exemple, hi ha l'exemple d'una extracció, que no, d'una arrel quadrada, i és molt didàctic perquè t'explica pas per pas sobre un soroban, un àbac, no, japonès, t'explica els passos que s'han de fer. Hi ha diverses pàgines, perquè aquí us he posat una com a mostra, no? Que aquesta és la part més complicada d'aquest llibre, és l'extracció de l'arrel, per exemple, que això ho fa al final del llibre, no? Aquest era el primer dels quatre que he posat abans, que encara copiaven dels xinesos. Bueno, aquí, i això m'agradaria que ho vegéssiu, volia que miréssiu que el que li interessi això, nosaltres tenim eines una mica per entendre, perquè, esclar, per resoldre aquella arrel quadrada hi ha uns algoritmes, i n'hi ha diversos d'algoritmes, no sempre són el mateix. Llavors, una manera d'entendre aquests algoritmes és fabricant-te un fitxer per entendre, perquè a més per entendre el que ells podien pensar. En principi, el que feia servir l'algoritme jo no crec que pensés en geometria, però el que està clar, i això ho veiem amb els nou capítols del tractat xinès dels nou capítols, és que, segons el comentari del senyor Liu Hui, en principi el procediment d'extracció d'arrel quadrada neix d'un problema d'àrees. Si a mi em fan buscar al costat d'un quadrat, jo el que vaig a fer és aproximar aquest costat en successives aproximacions. Aquí, per exemple, si ho poso, jo tinc un quadrat que té superfície 19.122. Diu, on busca el costat? Doncs el que fan els seus procediments, i així ho explica el senyor aquest, a més amb un gràfic molt semblant amb aquest, doncs és dir, bueno, aquí m'estic passant, tinc que agafar una unitat d'ordre superior que serien centenes. Això ho he escrit aquí sota. No sé, a veure si...
si em surt el... Potser que ho faci al revés. I aquí teniu la primera aproximació. Agafo el C, l'elevo al quadrat i tinc la primera aproximació. Llavors, la segona aproximació serien les desenes. Llavors, aquí em passo... Mireu que aquí hi ha el residu. M'estic passant, m'estic passant si sumo el 100 més el 40 al quadrat. I això, de fet, és el que fan, perquè quan fan l'algoritme ells van tantejant a veure si els funciona el número. Després aquí veurem, aquí sota, el segon càlcul. El segon càlcul, si ells agafen, es basaria exactament en això. Exactament en això, i això és el que farien aquí sota, que tampoc cal ara que s'hi capfiquem, però jo crec que la idea intuïtiva ja l'agafeu. I ara, les unitats, les aproximaríem. Mireu que encara tinc un residu de 626, doncs... Encara tinc un residu, encara tinc un residu, i ara ja em passo. Llavors l'últim pas seria aquest d'aquí. Doncs resulta que el que fan ell, en vez de mirar-s'ho aquí, doncs tu pots mirar aquí, jo crec que inclús ho podien imaginar. Ells, de fet, els dibuixos que fan és en diferents colors, aquest senyor, el Liu Hui, el xinès, que estem parlant del xinès, i els japonesos copiarien d'ell, ell el que fa és explicar-ho tot en colors tal com està aquí. I el que fa cada vegada és tot el que va dient per aquí sota. Aquí hi ha tota l'explicació, que això, si s'ho miréssim una mica a fons, coincideix amb el, com que aquí ve que tots tenim una certa edat, amb l'algoritme d'extracció d'arrels quadrats que ens explicaven quan estudiàvem a la nostra joventut. Llavors, aquest seria un dels fitxers per visualitzar una mica què hi havia darrere. Més que res perquè no ens quedi la idea que ells treballaven només numèricament. O sigui, en el fons, la font està en la geometria. I a partir de la geometria, què passa? Treuen algoritmes i arriba un moment que se n'oblien de la geometria. I esclar, llavors és molt fàcil. Primer treballes numèricament amb algoritmes i d'aquí a passar a l'àlgebra, jo crec que la cosa, tarda uns anys, si voleu, però arriba un moment que passes a l'àlgebra oblidant-te'n de la geometria. Però la base està en la geometria. No desis. Seguim una mica més per aquí, ara. Llavors, això era un exemple de veure com podien treballar els primers matemàtics que van descobrir els algoritmes o com podien explicar-los, si tenien interès els que eren més didàctics, en explicar-los perquè s'entenguessin. Després tenim dos actors principals. Jo aquí he posat del trencament. No sé si és trencament o evolució, però he posat evolució de la matemàtica xinesa. Què són? En Seki i en Takebe. Llavors aquests ja veieu que són, arriben més o menys a la meitat del període d'aquest dedo. I de fet... tot el que vingui després serà com a conseqüència del que han fet aquests, perquè aquests són els que fan evolucionar tot el que portaven els tractats xinesos. Molt bé. Bé, aquí hi ha una mica de resum que en la matemàtica xinesa l'àlgebra és una eina per resoldre problemes. En canvi, en la tradició japonesa, el primer canvi que trobem és que hi ha un esforç de generalitzar. O sigui, sempre tracten amb problemes, però moltes vegades ja se concentren molt en els procediments i a veure com podem millorar els procediments, i llavors parlen d'equacions de 4 grau i de 6 grau i de 8 grau, que no té res a veure, a lo millor, amb imaginar un hiperespai. Llavors, és un àlgebra instrumental, utilitzen reglets, després n'he portat uns aquí, però tinc una foto i ja us ho ensenyaré. Diu, i a més, que aquí hi ha un canvi, ja veureu que quan introdueixen els seus càlculs, introdueixen l'àlgebra, llavors els coeficients ja no són tan sols numèrics, sinó que poden ser literals. I els ser literals, això ja és un salt mortal, perquè llavors ja es poden permetre estudiar quan una equació té una arrel, n'hi té dues, n'hi té més, n'hi té menys, com canvio el coeficient, quina condició ha de complir el coeficient, perquè aquella equació que té solució en té dues només en tingui una, sigui doble. I això és el que permetrà després resoldre problemes d'optimització sense derivades. O sigui que aquí hi ha tot un... hi ha com una acceleració. Perquè inclús a la matemàtica xinesa, pel que he llegit, quan trobaven la solució d'un problema no es preocupaven si hi havia una equació de tercer grau, si tenia més solucions. Aquella solució ja els anava bé, ja no buscaven en principi, no buscaven les altres. I ells el primer que fan és passar del problema, mirar l'equació i veure com poden obtenir més solucions. Quan han trobat una, les busquen totes. Llavors, allí us he posat... perquè vegeu, això encara és del ginkgo aquí, us he posat una foto que calculen a partir, ja ho diu, càlcul del costat d'un quadrat inscrit en un cercle, que vol dir, han d'utilitzar el teorema de Pitàgores, arrels quadrades, per aquí, tota la història, perquè veieu, ja ho feien els xinesos, aquests primers japonesos també ho feien. Llavors, aquí explico una mica els teoremes de geometria que feien servir, i resumint era... triangles rectangles, i si no eren rectangles, descompondre'ls en rectangles i semblança de triangles. I amb això
En principi, en tota aquesta època ho feien tot. Bueno, aquí, bueno, m'agrada posar-la aquesta, perquè, bueno, només amb el dibuix ja s'entén, tot i que hi ha la traducció, el que està fent, estan buscant la distància entre els dos senyors, no? I fent servir, es lliga a les dents, se lliga un fil, i té una vareta, i llavors, com que ell sap la llargada del fil, i a veure la vareta on veu el cap del senyor, fent semblança, doncs, com que això són dades conegudes, el senyor sap l'alçada que té, perquè són dos, no? Jo vull calcular, sap l'alçada que té, doncs l'única incògnita és la distància, així es calcula la distància. I per calcular l'altura d'un arbre, en aquest problema el que fa servir és una escaire, bueno, no sé si és escaire o cartabó aquest en català, perquè em faig un lío amb el català i el castellà, és el de 90-45-45, i es posa en un lloc determinat apuntant la part més alta de l'arbre aquest, que li quedi la plomada just amb el catet aquest vertical que baixa, amb un catet, i llavors, esclar, diu, bueno, doncs, quan jo tinc que està ben alineada aquí la plomada, doncs, aquesta distància és igual que aquesta, per tant, l'altura de l'arbre és la distància que jo estic de l'arbre. M'ho va fer veure el tipus de problemes que es anaven plantejant aquests primers japonesos de l'època Edo. Aquí hi ha una cosa més complicada, no? Aquest senyor, bueno, vull explicar una mica el que entenia aquest senyor, perquè aquest va tenir molta influència. He parlat de Seki i Takebe, que eren els que trenquen amb la tradició xinesa. Takebe era deixeble del Seki, i llavors Takebe té un tractat que és bastant didàctic i està traduït, des de fa poc, a més, des de fa res, fa mesos, que està traduït, en una revista, però és un tractat que deu tenir unes 80 pàgines o així. I llavors ell explica el que és la matemàtica, i ara en parlarem. Però aquí us he volgut posar, només per presentar-lo, el valor de pi que ell aconsegueix trobar, a vora 40 decimals, i allí us he posat la plana on hi ha el valor de pi, perquè que no sabem japonès, bueno, els caràcters són els xinesos aquí també, però ell escriu en japonès, però doncs aquí ja veiem que hi ha el 3,14 i pico, comença aquí, el 3, l'1, el 4, i va fent, l'1, el 5, tot, i tot això són, van sortint tots els decimals de pi, el 9, el 2, i bueno, com a mínim, com que hi ha molta part en aquests tractats d'operació, entre les introduccions que hi ha a vegades, els que no estan traduïts, vull dir, entre algun que hi ha la introducció que està en anglès i algú que ha escrit alguna cosa, pots anar mirant alguna cosa i et fas la idea de com ells podien treballar. Si tenim ganes i temps, estudiarem japonès algun dia. Ganes sí, però temps no ho sé. A veure, llavors, bueno, aquí intento explicar una mica, això ens ho llegirem en calma. Diu, a veure, això està en un tractat que es diu Tetsujutsu Sankei, que és el tractat de la tècnica de la... a veure, seria de la connexió o de l'acumulació, vol dir d'estudiar un tipus de problema per acumulació o connexió de casos similars. Aquesta és la idea. O sigui, el jutsu vol dir procediment aquí, i el tetsu seria això. I el Sankei, que no està escrit aquí, és el tractat, el nom clàssic, el tractat. Llavors diu, què és el tetsujutsu, aquesta tècnica d'estudiar els problemes o d'estudiar una teoria per acumulació de situacions que s'assemblen i tal? Diu, no és altra cosa que esbrinar per acumulació fins a assolir la comprensió del principi dels procediments. O sigui, s'ha de trobar el principi dels procediments. Nosaltres fem servir uns procediments que es tradueixen en unes regles al final, que ens aprenem de memòria, però això té un principi. Llavors diu que entre els mètodes de recerca d'aquest principi hi ha el que es basa en el principi, vull dir que tu arribes d'una manera directa aquest, perquè tens una intuïció o perquè tens ja molt d'ofici i realment arribes a una explicació profunda d'allò, arribes al moll, o que es basa en els nombres, que seria una mena de tanteig. Dius, jo no sé com atacar això, i vaig fent proves. Ja veureu després l'exemple del càlcul de pi, que dius, i això com s'ho inventen? Pues jo crec que fan proves i veuen que les coses li funcionen i a partir d'estudiar els nombres arriben al principi. I això és el que explica després. O sigui que això ja m'ho saltaré. O sigui que es pot arribar a fer matemàtiques coneixent directament el principi perquè tens una visió profunda o perquè tu has fet proves i al final allò funciona. Llavors, en aquest llibre el que fa és presentar 12 exemples, jo no sé, bueno, aquí ho explica tot això una mica, però ja us ho he dit per sobre i ho salto, Això seré, si algun dia ho pengem després i us ho voleu mirar amb més calma. En aquest llibre el que fa és primer explicar el que són les matemàtiques per ell, les idees claus són aquestes, i llavors posa 12 exemples i diu en quin està actuant
quan fa servir un procediment, en quin ha actuat pel principi, esbrinant directament al principi, i en quin ha actuat esbrinant els nombres, i estan classificats. Llavors, bueno, tampoc és que s'entengui molt, hi ha vegades que no es veu massa la diferència, però ell ho intenta explicar, i això és un esforç didàctic d'aquest senyor, que altres, per exemple, no tenen, no? Els anteriors hi havia alguns que no tenien. Bueno, llavors, si volem parlar de matemàtica japonesa i volem mirar algun tractat, hem de saber que feien servir els reglets. Aquests reglets servien per representar números, llavors ja veieu, doncs, quan agafaven les unitats, doncs, 1, 2, 3, 4, 5, fins a 5 reglets, i per posar el 6 ja no posaven 6 reglets, sinó que en posaven un d'horitzontal a dalt, que volia dir 5, i després el vertical. I això em sembla que s'entén, 5 i 2, 7, 5 i 3, 8. I llavors, per diferenciar unes unitats de les altres, quan canviaven d'ordre d'unitats, els posaven horitzontals. 10, el 10, llavors seria, com està això, a veure, un moment, sí, 10, 20, 30, 40, 50, 60, i quan arribessin al 100, tornarien a escriure com a dalt. Llavors aquí us he posat un exemple, que és la manera que s'entén més bé, no? Unitats, 7, ja ho han dit, 7. Després, desenes, doncs 3 són 30. I així també fem la diferència entre uns i els altres, que no es féssim un embolic de voler sumar coses que són diferents, en principi. O sigui, no són 3 i 7, són 37. Allí està. I aquest seria centenes? Una altra vegada tornem a girar els reglets. Unitats de miler? Tornem-los a girar. Llavors aquí hi ha un exemple de resta, no? Doncs si algú vol restar això, ara no entrarem si començaven a restar per l'esquerra o per la dreta, en principi sembla que començaven per l'esquerra i portaven al revés i tota la història, però bueno, això seria una representació d'aquesta resta. I podria ser així, amb un tauler a terra, doncs anant manipulant els reglets. Molt bé. Els zeros representen un espai buit i a vegades que posen un zero, com veureu aquí, una rodona. Posen una rodona. A veure, bueno, els polinomis es presenten en columnes, llavors se tria una línia i li diu que és la línia de la incògnita, aquesta línia Yuan, que seria l'element desconegut o celestial que deien els xinesos, i llavors a partir d'aquí en avall van augmentant les potències i d'aquí en amunt surt la constant. No? Llavors aquest polinomi d'aquí, doncs el teniu escrit aquí sota, no? 21 seria la línia, el coeficient de x a la 3, després el 5, mireu que el 5, no hem parlat de positius i negatius. Si tenien color, posaven els positius en vermell i els negatius en negre, no al revés, que jo primer em feia un embolí. I si no tenien color, per designar que un número era negatiu, com en aquest cas, a veure com està això, seria el menys 5, bueno, aquí hi ha ja veieu que hi ha un error, aquest d'aquí sobre, ho veieu, aquest d'aquí? El menys 5 seria aquest. Si fos menys 15, posarien el 10 i el 5 i posarien un palet creuat a l'última. Això voldria dir menys 15. Això voldria dir, si aquí hi hagués un menys 15, aquí hi hauria un menys 15. O sigui, aquest palet d'aquí no se'l mira. I llavors, mireu que no hi ha unitats de primer grau i en canvi hi ha un coeficient independent que és el 7. Això és la manera d'escriure. I amb això ho paraven. Amb això ho parava. Molt bé. Bueno, aquí us he fet una foto, jo vaig fabricar uns reglets, no sé si es veu el vermell i el negre, perquè no sé si es veu, però aquí està representat aquest polinomi elevat al quadrat. O sigui, ells treballaven en polinomis abstractes, també. Això d'aquí podria ser igual una equació que un polinomi. I ho diu, quan ho escriuen ho diuen, no? Això pot ser el polinomi, com diu aquí, 1 menys 3x, més 2x al quadrat, que el teniu aquí, aquest sol d'aquí, o podia ser l'equació 1 més 3x més 2x al quadrat igual a 0. Llavors, aquí, clar, com que no es veu el color, si es veiés el color, és que no sé si ho veieu vosaltres, veuríeu que aquest d'aquí, que és negatiu, està en negre, i aquests d'aquí, que són positius, estan en vermell. El que passa és que no l'ha captat. Allí es veu la mar de bé i aquí no es veu. Llavors, com fan? Com multipliquen? Eleven al quadrat, i com ho faríem nosaltres, doncs, productes creuats, aquest per què, d'aquest per què, d'aquest per què, tots per tots, i al final posen el resultat aquí i ja està. I a l'ofici que era brutal, es veu, perquè esclar, això són les operacions senzilles. Molt bé, el problema primer, a veure, deixem-ho mirar com va la cosa, sisplau. Bé, a veure, el problema primer serà un problema per veure de què va la tècnica aquesta del Tian Yuan, que és la de... Primer, ara ho expliquem, està tret d'aquesta tauleta, ara ho veureu, és aquest d'aquí. Es tracta d'inscriure un quadrat entre dues circunferències tangents i tangents amb una recta. Llavors s'ha de buscar la relació entre el radi de la circunferència i el costat del quadrat. Llavors, aquests senyors proposen una solució consistent en una resolució d'una equació i llavors
El que farem nosaltres és agafar la solució que proposen ells, que sembla bastant probable que sigui la pròpia del temps, i la mirarem. Llavors, parlem del Tian Yuan. Aquí volia posar en context una mica en la mateixa època, no?, el que passava i què havia passat a la Xina, però com que ja n'he parlat, aquesta la saltem de diapositiva. Llavors anem a mirar la tècnica. Primer de tot, triem la incògnita. Segon, operem amb aquest element per presentar els elements resultants de l'anàlisi del problema. Això ara ho anirem seguint pas per pas. Què passarà? A partir d'aquí, a partir de l'anàlisi que fem del problema, sortiran diverses expressions. Les manipulem mitjançant aplicació de teoremes geomètrics per obtenir una equació. O sigui, si jo busco costats d'un triangle, doncs primer monto a veure quins són els costats en funció de les dades i les incògnites que he triat, la incògnita que he triat, i després monto l'equació. I al final resoldré l'equació amb un mètode que ja veureu que és del tot igual que el de Ruffini. Llavors aquí diu, enunciat del problema, diu, suposem que hi ha un rectangle d'àrea 180, bu són unitats quadrades, llavors diu, la suma de la llargada més l'amplada és 27... Bu, doncs no sé si això... Aquí ho dona tot igual, en principi això eren unitats quadrades, igual aquí això tindrien que ser unes altres unitats que es diuen, no sé si es diuen sun o xaco. De totes maneres és igual, preneu-s'ho com que això és una unitat de superfície i això és una unitat de longitud. Diu, quan mesura la llargada i l'amplada? Llavors posen la resposta i a veure com aniria la cosa. Diu, col·loquem l'element celestial. Mireu allò d'allà, o sigui, aquí tenim, això seria la fila de les X i això seria el terme independent que és 0. Llavors això equival a X. Escriure això equival a X. Un pal i un 0. Després, restem aquest de la suma i fem la resta del costat llarg. La suma era 27. Hem de fer 27 menys X. Llavors recordeu que aquesta fila que he posat aquí, aquesta fila que he posat aquí, era on hi havia la incògnita. Llavors, menys X què vol dir? Doncs hi ha coeficient 1, un pal creuat. Amb l'1, això vol dir menys 1, i el 27 està aquí dalt. I després, multipliquem el costat curt per aquest. El costat curt és la x, i l'altre és el 27 menys x. I fem això a l'àrea del rectangle, el que fa és la multiplicació d'aquests dos. I el resultat és un polinomi de segon grau. Però aquest polinomi de segon grau, si se'l mireu, el teniu aquí. Ara això seria menys 1, x al quadrat, 27 de la x, i el 0 de terme independent. I això ho van escrivint així. Ja tenen, ja van pel pas que era manipular per obtenir... Això és l'anàlisi del problema. O sigui que de fet tampoc són tan diferents que nosaltres. Ells analitzen i posen tots els elements que els poden servir. I un cop fet això, diu, bueno, ara que tenim, diu, col·loquem l'àrea la qual es cancela pel nombre de l'esquerra i obtenim l'equació. Esclar, això d'aquí era l'àrea. Era costat per costat és àrea. En què es cancela això? Amb el 180. O sigui que si jo faig aquesta operació d'aquí, això em donarà 0. Això és l'equació. Llavors, diu, traiem l'arrel quadrada d'aquesta i obtenim l'amplada. Llavors, diu, omitim amb aquest text, perquè això està tret d'un text, el procediment principal, que és el de treure l'arrel. Aquí és on fan la regla de Ruffini, i aquí intento, no s'ho mireu. S'ho mireu com a cosa plàstica i maca, o no sé, a mi m'agrada mirar-ho, no? Però mireu-s'ho més, jo aquí al costat, i he explicat una mica el que intenta fer quan fan tots aquests passos amb els palets, no? Doncs primer, Ruffini, posen els coeficients, menys 1, 27, menys 180. Llavors, què passa? Que no els posen igual, que diu aquí dalt. Comencen a manipular, fan un canvi de variable, ells no li diuen un canvi de variable, perquè a l'hora d'operar la cosa els quedi ben arrenglarada, i el que fan és aquest canvi de variable, en vez de resoldre aquesta equació, estan resolent aquesta. O sigui, en vez de treballar amb la X, treballen amb 10i. Però, és igual. I això m'ho he posat perquè si algú s'ho mirés, que no vegi, al tanto que aquí l'equació estava d'una manera i aquí s'ha corregut tot cap a un cantó, doncs estan fent això. Però si voleu seguir el procediment el tindreu aquí dalt, llavors faríem el Ruffini que fem sempre, aquí sota seria el que fan ells realment aquí sobre el seu tauler, seguiríem fent el Ruffini i quan arriben aquí, llavors, diu, de moment una primera aproximació, mireu que ho fa dues vegades, això és el mètode de Ruffini-Horner, la primera aproximació seria 10, els hi ha sobrat menys 10 encara, o sigui, no arriben al 0. Llavors munten un altre polinomi, el veureu, que és agafar aquests tres coeficients d'aquí. Agafen els tres últims coeficients que els hi ha sortit, munten un altre, i de fet el que estan fent és un canvi de variable aquí, per buscar les unitats. Llavors, de moment, no us dic el per què, però perquè veieu el procediment, i llavors, quan troben que el 2 els hi va bé, llavors, perquè els hi dona 0, ja tinc la solució que és 10 més 2 igual a 2, i s'ha acabat. Llavors, l'altre era per explicar els moviments que fan cap a l'esquerra i cap a la dreta. Aquí,
Després, el que no tingui temps de fer, no ho faré, no? Ja està. Tenim un GeoGebra on, si algú volgués practicar, això ho tinc penjat a la web, a més a més, o sigui que si algú... Jo poso una equació, la veieu aquí, una equació aquí sota? Doncs aquí, per simular el que fan ells, bueno, allí he fet un gràfic, que es pot manipular una mica perquè es vegi més bé. De fet, he posat allí un número molt gran. Si ens retindrem un moment, a veure, l'eix, canviem aquest, canviarem aquest, aquí. Vale. Farem una simulació amb un element més petit per aquí. Vale. Vale. Clar, avui en dia tenim la interpretació en gràfics, que abans no la tenien, no? Evidentment. Però bueno, per entendre el que fan, dius, vull resoldre, bueno, amb el 0 no, posem aquí, amb el 2. A veure si puc canviar l'escala una mica, així, i per aquí, sense, per aquí, hòstia, és que vaig massa, moment, pam, vale. Doncs mireu, primer, aproximant les centenes, i aquí hi ha totes les operacions que fan. Mireu que aquest polinomi és a grau 4. Aquí només perquè es feu la idea, fa el mateix que abans, regla de Ruffini, I aquí ho fa més vegades. Aquí sota li surt un polinomi. Pues seguim. Segona aproximació. De moment aquesta no aproxima gaire bé, perquè allí sobra un munt. Vaig aproximant, mireu aquell nombre que està marcat allà, vaig aproximant, es veu en el gràfic una mica el que està passant, me passo una mica aquí per accés, em vaig abans, bueno, doncs me passo per accés, és igual, ja està. I ara me'n vaig a la segona aproximació. I veig que allí també es torna a passar, estic amb les desenes, vaig fent, ja m'hi he passat. No sé si veieu quan se va acostar amb la segona aproximació, en el punt de tall de la funció, en l'eix. No sé si aquí me quedaria més bé aquí, posem-ho aquí. I doncs aquí tindria la tercera aproximació. Llavors, això si es vol mirar, doncs aquí hi ha tots els càlculs que ells farien amb els reglets. Això potser, més que res, és perquè veieu que el que en altres ens és tan fàcil, doncs amb ells la feina que els tindria que donar això. I aquí ens sortiria que ens... A veure... Bueno, això seria una bastant bona aproximació, aquest menys ens ha sortit, menys 2,1 de l'arrel d'aquest polinomi. Això ho tanquem. Ja està. Molt bé, no desis. Bueno, passem una mica de llarg tot això. Aquí tenim per què funciona, no serà el cas ara, això quan s'aprens ja. Llavors aquí, jo he agafat un exemple primer que no era el del Sangaku, jo he agafat un exemple d'un senyor que era tot similar amb aquest. Quan vull resoldre, aquí els catets del triangle rectangle que he fet aquí, els monto aquí, i d'aquí agafo, opero amb tots els elements, clar, jo tinc que operar amb aquest costat i amb aquest d'aquí, tinc que fer el quadrat d'aquest, el teniu aquí, tinc que fer el quadrat d'aquest, el teniu aquí sota, quan tinc fets els quadrats, què he de fer? Sumar-los, els tinc aquí, els sumo, i llavors jo he fet pel cas R igual a 1 aquí posat, pel que veig he posat un 1 perquè he agafat la R igual a 1 al final, aquí no l'he canviat, però aquí en principi, a veure, sí, aquí tindria que haver una UR quadrat, si aquella d'allà. Llavors, esclar, en un cas particular he tornat a fer la resolució aquí, és igual, això, només és perquè tasteu una mica tota la dificultat que podia implicar treballar amb això. Després, bueno, es poden fer canvis de variable que ells anen fent i sortir l'equació més senzilla, això ens ho saltem, i treure les solucions en lletres ja, que dir que el 2x que era al costat depengui de la R, o sigui, no tan sols donar la solució numèrica, sinó en funció d'una altra dada. Molt bé. Bueno, aquí hi volia haver una comparació amb la geometria grega, aquest GeoGebra és molt maco, però ja no l'obriré, perquè aquí fa la resolució de l'equació, primer l'anàlisi i la resolució, i és un GeoGebra, però si em permeteu no l'obro, perquè voldria, com a mínim, fer... I aquí ja, amb la matemàtica àrab, he agafat un exemple tot similar del senyor del Quarisme, i també, ells ho fan, tenen un algoritme, però la demostració és geomètrica de l'algoritme. Llavors jo aquí el que vaig voler representar és com resolien aquesta equació a partir de la seva justificació geomètrica. Llavors diu, bueno, he de fer un quadrat més 21 igual a 10x. El 21, el quadrat és aquest d'aquí. El 21 és aquest rectangle. I això ha de ser igual a un altre rectangle que és la base, o el costat pel costat, 10x. Bé, ho tenen representat aquí. Llavors què fan? Diu, això és el text del senyor, Diu, parteix en dues meitats el nombre d'arrels, es tindrà 5. El nombre d'arrels és el nombre d'x. El parteix per la meitat i en té 5 aquí i 5 aquí. Crec que aquest el podem mirar. Llavors ens diu, multiplica per ell mateix, es tindrà 25. Això és el procediment que ell dona, l'algoritme, no? Diu, bueno, 5 per 5, 25. Què més diu?
Diu, restes 21 que estan al quadrat i queda 4. Ell el que ha fet és passar aquest element d'aquí, l'ha passat aquí dalt, i tot això valia 21. Per tant, si aquest valia 25 i aquest tros d'aquí valia 21, diu, això d'aquí val 4. Molt bé. Llavors diu, si això val 4, fas la ràdio i dona 2. O sigui que ara he trobat aquest número d'aquí, que val 2. Llavors diu, el 3 és de la meitat del nombre de les arrels, que és 5. Llavors diu que el 2, el reste d'aquest 5 d'aquí, o el reste d'aquest d'aquí, aquí té el 2, que és el 2 d'abans, el 2, i li queda 3, que és la solució. Ja sé quina de pressa, però jo crec que es tracta d'agafar una mica la música de fons i veure maneres diferents de treballar de les diferents cultures. No? Ja dic, la geomètrica, també és, la grega és geomètrica, però és una mica diferent, tot i que té moltes similituds, la part geomètrica. Bueno, llavors aquí el que dic és que els successors del quarisme va arribar un moment que ja no justificaven geomètricament els àrabs. No? El que feien era explicar el procediment, que en el fons és el que fem nosaltres a les classes de secundària. Quan no volem fer servir la fórmula, perquè això de les fórmules, doncs el que fem és el procés que hem fet abans amb les figures, el fem amb àlgebra. Completem quadrats, res de fórmules. Aquí hi ha un fons geomètric que es conserva aquí dins, aquí amb aquesta àlgebra. No? I aquí he volgut posar la mostra. I després que no fa falta moltes vegades introduir incògnites. Per exemple, aquest problema d'aquí té una resolució molt maca i molt ràpida. Si s'ho miréssiu, a veure què havia posat aquí. Diu, si s'observa que els triangles ABM, ABM, que és el gran, PQM, PQM, que és el gran però reduït, que és aquest d'aquí, doncs, mirant-se una mica, aquest tres triangles és fàcil veure que són semblants. I si són semblants, el problema ja s'ha acabat. Perquè el que està passant, ja no trec les fórmules, és que aquest d'aquí és el doble que aquest d'aquí, perquè és un quadrat que l'he partit per la meitat. I llavors, si són semblants, aquest d'aquí serà el doble d'aquest d'aquí. Doncs només amb aquesta idea de que aquest és el doble que aquest i aquest és el doble que aquest, voleu mirar aquí, ja ens surt que el segment que va d'aquí fins aquí és 4 vegades el que va d'aquí fins aquí. O sigui, aquest és 2 vegades aquest, i aquest és 2 vegades aquest. Per tant, aquest d'aquí davant és 4 vegades el d'aquí darrere. O sigui que això ho puc partir en quantes parts? En 5. I si divideixo en 5 parts, ja sé on he de marcar. Si divideixo això en 5 parts, ja sé on he de marcar per dibuixar després el quadrat. La idea, I aquí, això seria una resolució grega, per dir-ho així. També seria explicant per què són semblants i tot. Aquí hi ha tot el... llavors aquí el mètode Ruffini, més que res, he posat una referència, vaig trobar l'article d'aquest senyor, que ell, amb el mètode que fan servir el client de Horner, i ell va reivindicar en aquest article, aquest de Horner, se podria dir de Ruffini, perquè Ruffini, amb fetge una mica, en data anterior una mica, ja l'havia mostrat amb algun de les seves obres. Aquí vaig posar l'obra que vaig trobar on estava, i aquí he posat un càlcul d'una arrel, em sembla que és una arrel, està allí, una arrel quarta, i aquí intentava explicar una mica, perquè això només és un pas del càlcul, però vull que mireu la configuració, i la configuració és la mateixa que fan servir els japonesos, però a més d'en vertical, està en horitzontal, vull dir que es quedeu amb aquesta idea, o sigui que estan fent el mateix bastant de temps abans. Molt bé, aquí hi ha un altre problema, aquest sí que els passo ràpid, perquè ja us diré per què els he posat, llàstima dels colors, ho sento, però aquest és de la mateixa taula. Llavors, una resolució és comparant àrees, aquest és una mica complicat, el passo, no cal que mireu res d'aquí, i una altra resolució que l'he fet aquí és amb triangles semblants. Molt bé. Per què he posat aquest problema? A veure si me'n recordo. Aquest l'he posat perquè he trobat que dona un resultat que puc mostrar que ells ja utilitzaven el mètode de Newton per accelerar la recerca de petits decimals de les arrels. O sigui, quan jo aplico Ruffini, doncs, jo si fes Ruffini, no sé si aquest l'he fet per aquí o no, però aquesta equació, és que la tenia preparada en un lloc, no la tinc aquí preparada, no, és igual. Vosaltres teniu aquesta equació d'aquí, jo la poso en aquest programa GeoGebra, o amb els palets, i què faig? Començo a fer Ruffini, pam, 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 pam. I què passa? I arribo en aquesta solució d'aquí, busco uns quants decimals. Però resulta que ara ells fan el que feia el senyor Newton amb aquest tractat, en el mètode fluxionum et serum infinitarum, que agafen i quan tenen ja 4 decimals, llavors, per calcular, mireu, aquí teniu l'exemple, teniu l'equació, arribo a aquesta solució d'aquí.
Llavors, un cop tinc aquesta solució, que l'he obtingut amb el Tian Yuan, al final arriba un moment que jo he de tornar a treballar amb un altre polinomi de segon grau i resoldre'l. Doncs a més de resoldre una altra vegada per Tian Yuan i anar buscant les decimals d'un en un, agafa la part constant i la part lineal, les divideix i li dona ja de cop 3 o 4 decimals més que són bons. Vull dir, us quedeu amb aquesta idea. O sigui, que ells, el mètode de Newton, a la mateixa època, perquè això és 1740, i Secchi és final del 17, i Takebe és final del 17, principi del 18, estaven fent el mateix. Sense justificar. Això sí. Bueno, complexitat algèbrica. Això, més esmentar-ho, hi ha problemes, què passa, com aquests? Ja veureu, ara no us espanteu, És que també vull que veieu que, bueno, que si un se posa a treballar, hosti, hi ha feina. Aquí surt per resoldre aquest problema, que és inscriure en un triangle equilàter dues d'iguals, una de diferent i l'altra diferent, que això està determinat, però surt un sistema com aquest d'aquí dalt amb unes quantes equacions. Si vull fer les relacions entre els radis de totes les circunferències, conegut al costat. Llavors, no cal mirar-s'ho, però vull que veieu aquestes parts blaves. Pues per resoldre això, això els hi diuen problemes, hi ha els problemes aparents, hi ha els ocults, hi ha els dissimulats. Els dissimulats són els més difícils. I és on han de posar en joc ja tot el que saben. No? Comencen eliminant incògnites, ells no divideixen, el que fan és fer combinacions lineals, però no tan sols lineals, sinó si convé una equació a l'arbre al quadrat, a l'arbre al quadrat. Si convé substituir, perquè hi ha una arrel aquí de 3, i convé substituir arrel de 3 per R o l'arrel de R per algun número, ho substitueixen. I al final munten un sistema com aquest, que de moment aquí ja només queden arrels numèriques. I de moment els poden anar arrossegant amb un símbol. Diu, això és l'arrel de 3, que ja la farem. Mireu que aquí ja no queda cap arrel de la incògnita. Comencen a fer combinacions i al final, en aquest cas, arriben a un polinomi de grau 8 que es pot reduir fent un canvi de variable amb aquest d'aquí. I llavors ho fan tècnicament dir. Què és l'important? Que ells sempre el que volen demostrar és que al final poden arribar aquí. Això és el que volen demostrar. Al final, una equació, encara que sigui de grau 800, però que al final eliminant poden arribar aquí. Molt bé. Aquí n'hi ha una altra, que aquest ja no us he posat el càlcul, perquè aquest ja és, us vaig posar només el dibuix. Jo vaig arribar amb aquesta, fent-lo, Aquesta que també és de quart grau. I aquest, bueno, si voleu provar, el proveu, i me sembla que tindreu feina, Però ja veieu que tot va de Pitàgores, és una mica imitar l'estil d'ells. Molt bé. I ara ve l'optimització. A veure, un moment. Jo, si esteu bé, allargo una mica. Sí? Com esteu? Sí? Segur? Què heu de dir, no? Perquè, hosti... No, però, bueno, sí, com a mínim fer un petit apunt, perquè jo crec que és la part... Jo, per exemple, a mi, per la didàctica, quan vaig descobrir això, és que dic, ja està, escolta, estic al cel de la didàctica, Perquè poder anar amb un quart d'ESO, no? I dir, ni derivades ni històries. Polinomis, a quart d'ESO, per què hem de parlar de polinomis? No, problemes d'aquests, de geometria, de volums, de superfícies que es mouen i tal, que els hi surti un polinomi per allà, que han de buscar l'arrel, tu no els hi dius que allò és un polinomi, però que damunt, no els hi demanis ja un polinomi que han de buscar l'arrel, sinó aquest polinomi quan té el valor més gran possible o més petit, i no cal que sigui de segon grau, que això ja ho saben tots, la paràbola i tot això, no? Llavors, quan vaig veure el mètode d'aquesta gent, hòstia, dic, és que derivaven sense recórrer ni als infinitèssims, ni als límits, ni recórrer res de tot això. Llavors, bueno, aquest problema és molt... Aquest us el tinc que ensenyar, Perquè aquí més o menys ja es veu, però en el GeoGebra es veu molt bé de què va la història. Inclús el GeoGebra a ull te dona la solució, Permeto. L'explicaré l'enunciat sobre el GeoGebra, El teniu aquí. Llavors, la qüestió és la següent. Diu, tinc un quadrat, aquest d'aquí, costat donat. Tinc un altre quadrat, al mateix costat que l'anterior. Però aquest ja està, bueno, així com aquest, està condemnat, està immòbil, aquest té una mica més de llibertat. I la llibertat que té és, a veure quin és el punt aquest, el punt que podia fer moure, si me'n recordo quin era, aquest. Diu, la llibertat que té és que jo puc fer lliscar aquest punt per la línia suport de la base, mentre l'altre es mou pel costat vertical. I llavors la pregunta que fa el senyor del Sengaku en aquest problema, que aquest és un Sengaku que no existeix, Aquest és un Sengaku que ja ho posa allà, que està referenciat en un llibre, En un llibre, no sé si és del 1800 o no sé de quan és. Llavors diu, demana que donguin quin és, quan aquesta longitud és màxima, aquesta d'aquí. Clar, la cosa, la primera solució algú diu, mira, quan està aquí dalt, no? Quan està al mig, aquest sí que és màxim, però aquest no ho és, Vull dir, si us ho mireu,
he dibuixat el lloc geomètric, i llavors, bueno, esclar, planteja't aquest problema, no? Aquest és un problema que fem a classe, aquest el fem amb gent de primer debat, La solució és aquest. I aquest problema, el que té de maco, que això us ho he posat com a exercici quan se n'aneu a la casa vostra, és que la solució, que és aquest d'aquí, aquest que està de color quasi que no es veu, un color com a lila molt clar, quan divideixes el costat del quadrat, que això també, bueno, mira, és una casualitat, però jo ho vaig trobar, per la distància que hi ha des d'A fins a aquest vèrtex, solució, surt el número d'or. Sí, ja em vaig quedar, escolta, així, bueno, jo no ho sabia, però buscar-ho, i molt bé. Bueno, doncs llavors el problema és aquest, buscar quan aquesta altura és màxima, no desis. Molt bé. Llavors, bueno, doncs aquí, el que he preparat, us ho passaré una mica ràpid, però una mica la idea, Diu, he agafat un text del Takebe, que és el segon d'aquests dos senyors que us he dit, i he agafat pas per pas, bueno, aquí primer explico que Fukagawa diu que proposa una solució moderna amb derivades en aquell llibre que us he dit de Sangakus, i és clar, a mi això no em va satisfer, per derivades, molt bé, no? Abans de que... I llavors aquí, que si l'angle, teta, trigonometria, un munt d'històries, diu, però aquest era un llenguatge desconegut al Japó, Llavors, aquí parlo de que ells havien fet recerca sobre això, i aquí hi ha la solució del senyor Takebe, però amb un altre problema, una mica més senzill, de màxims i mínims, que es tracta, diu, sigui un paral·lelepípede en què la diferència entre la llargada i l'amplada és 7, shaku, que són unitats de longitud, i la suma de l'amplada i l'alçada és de 8. Es vol que el volum sigui el més gran possible. Es demana la llargada, l'amplada, l'altura i el volum màxim. Jo aquí també havia preparat un GeoGebra perquè vegéssiu la caixa, però si més o menys, no cal que us quedeu amb les dades, si més o menys veieu de què va, hi ha unes dades i s'ha de muntar un volum amb això, doncs vull que veieu una mica, ell explica un procediment, dona la solució i en el llibre explica un procediment. Aquí hi ha la foto del GeoGebra que havia preparat, potser ja veieu alguna cosa amb les dades, és per no tornar a obrir-te encara, allí he fet un gràfic que es veu la corba on hi haurà el màxim. Això ho vaig posar per entendre el problema. Un amic meu m'ho va dir, escolta, explica'l a poc, perquè fins que no queda clar el problema, ja tenim una idea. I llavors, diu, què faig? Primer aplico el Tianyuan. O sigui, agafo una incògnita, que és l'amplada, en aquest cas ja ho veureu, busco el volum i després imposaré condicions sobre aquest volum. Això és aplicar el Tianyuan. Llavors, anem-ho a veure. Col·loquem l'element celestial com l'amplada. Agafa la incògnita, l'amplada. Poso allà. Segueix. Li afegim la diferència i aquest fem la longitud, aquest resultat. Llavors, la longitud és x més d. Treballa en lletres, no treballa amb les dades del problema. Això és molt bo, perquè si treballa en lletres vol dir que ell potser es planteja de canviar les dades per veure què passa. Diu, l'amplada restat de la suma i aquest fem l'alçada. Ell està aplicant les condicions i treballa amb la x més d, que és la diferència, i amb la s menys x, que és l'alçada. Treballa amb aquestes tres. I esclar, i ara què farà el volum? I ell ja té còpies de tal com està escrit en el seu manual, que si només no voleu mirar un, no sé, aquest d'aquí, per exemple, diu, aquest és el volum. El volum és això d'aquí sota. Si s'ho mireu, aquí hi ha, esclar, no es veuen els colors, aquest símbol vol dir diferència, aquest símbol vol dir suma. Si es vegessin els colors, veurien que aquests números que m'han sortit aquí, aquests coeficients que estan posats aquí, són els que surten aquí. Passa que no ens entretinguem, si no estarem fins l'any que ve. Llavors, aquí el que he fet ja és dir, bueno, i ara què fa? Aplica Ruffini. I diu pas per pas el que va posant en cada lloc. Diu, poso una x aquí perquè ja no sé la x que busco. I aplica sobre el polinomi Ruffini. Hi ha un tros que no el toca perquè diu, aquí sempre això no té importància fins al final i no ho fa, no? Jo aquí l'únic que he posat són els passos, els passos ràpid perquè això qui ho vulgui fer ja ho farà. Aplica Ruffini, aplica Ruffini. I ara ja veureu que arriba un moment que li surt. Quan ha aplicat Ruffini, aquesta expressió, si està escrit per allà, de la que hi havia abans. Diu, doncs això ho igualo a 0. Ja està. I de quin sortirà la solució? Ha derivat, ha igualat a 0 i té el màxim. Llavors, què fa? Ho aplica al cas concret. Posa coeficients numèrics a la S i a la D i ho fa. I li surt la solució. I a més aquí hi ha un detall, que com que els decimals no s'acaben mai, això és inexaurible, això, no? No s'acaba mai, llavors multiplica l'equació per un coeficient perquè li surti el resultat en forma de fracció. Però no tindrà que posar 4,666 o el que doni això, no? Sí, doncs posa 4 més 2 terços. I això fa amb una manipulació de l'equació. Llavors, bueno, aquí he fet un petit anàlisi de per què
que no l'ensenyo. Per què? Com se podria pensar, des del seu punt de vista, com havien pogut treure que això havia de ser igual a zero, el que els hi sortia, eh? Aquí sota havia de ser, per exemple, amb un polinomi de segon grau, això seria de segon grau, això d'aquí és la derivada, és el que els hi surt, per què hauria de ser igual a zero? I si ells fan proves numèriques, això és fàcil, inclús això es pot portar a l'aula, fent proves numèriques amb polinomis concrets, perquè és fàcil de comprovar que si agafo valors al voltant del número que jo he dit que és el màxim o el mínim, es veu de seguida que realment no, allò no canvia de signe, o sigui, quan passo d'un cantó a l'altre, sempre queden més alts els valors. Llavors, això ho intentava explicar aquí, eh? Però no és el moment ara de... I després ho he fet amb un de tercer grau, eh? Està per aquí fet, i faig una anàlisi de què passa allà darrere. Molt bé. Llavors, aquí, a veure què passava aquí... Problema 4, resolució. Ah, sí, ara anem al nostre problema. Mireu què passa en aquest problema. És un problema d'aquells que es diuen dissimulats, que són els més difícils. Eh? Munt d'incògnites. Doncs aquests, si el anéssiu... si els anéssiu resolent, jo he posat aquí els passos, arriben amb un sistema de dos equacions de tercer grau, però que el coeficient és zero. Doncs aquí també tenen un per fer això. I això origina la teoria de determinants. I ja vaig acabant. Resulta que si ara jo expliqués a partir d'aquí, veuríeu que ells sempre fan, quan tenen dos equacions d'un grau, saben transformar això en un sistema, si aquest és de tercer grau, les dues, que aquí hi ha un coeficient zero, saben transformar això en un sistema de tres equacions d'un grau inferior. Llavors els surt aquest sistema d'aquí sota. I aquest sistema d'aquí sota, és clar, si vols que tingui solució ha de ser compatible, i perquè sigui compatible, nosaltres diríem el determinant dels coeficients ha de ser zero. Doncs ell fent combinacions lineals d'aquestes equacions, que els he fet, no sé, em sembla que els he fet per aquí, a veure si els he fet. Sí, estan fetes per aquí les combinacions, arriba aquesta expressió, diu això ha de ser zero. Ell fa tots els passos, de combinar aquesta per B sub 2 i per A sub 3, multiplica, aquesta la multiplica i després resta, totes les operacions que dic aquí sota les fa. Però llavors ens diu, hosti, es veu que pensa que això es pot mecanitzar d'alguna manera i s'inventa, que ara no tindré temps d'explicar-ho, s'inventa una manera de saber els càlculs que s'han de fer sense tindre que muntar les equacions i fer les combinacions. I fa un estudi de com ha de col·locar els coeficients, en aquests gràfics està, això, explicar-ho necessita una mica d'estona, jo m'havia preparat unes diapositives per aquí, però mireu que aquí surt la regla de Sarrus nostra, aquí també. Llavors aquí ja no surt la regla de Sarrus, perquè aquí més surten els productes que veieu en línia contínua i en línia discontínua. Que això si us compteu, aquí de productes d'aquests n'hi ha doncs, 1, 2, 3, 4, 4 i 4, 8. Però llavors això va canviant columnes del sistema i al final li surten totes les multiplicacions que han de sortir, que són 24. Són 24 quan és un sistema 4 per 3, 12 per 2, 24. I també el que passa és que el sistema s'equivoca. Però bueno, es pot equivocar, perquè s'equivoca el dia la manera que ha de canviar les columnes perquè li surtin totes les multiplicacions. La qüestió és que s'inventa els determinants. I, bueno, i llavors aquí he posat el problema 5 que era per introduir, això ja era al final, com calculen el número pi, i després faig un apunt de com calculaven la longitud de l'arc, però que només és un apunt, i el número pi és curiós, però potser que ho deixi, no? Com ho teniu? Home, sí? M'entretinc una mica amb el número pi. Bueno, aquí, perdó, aquí us he posat, a veure, sí, primer càlcul dels perímetres escrits, els bons, una cosa, a veure si ho puc explicar una mica bé, perquè de tot el que ve, això, totes les millores que fa Takebe, que aconsegueix molts decimals, es basa en això. I té que veure amb progressions geomètriques, a veure si se'n recordeu de quan estudiàvem. Aquests tres, una millora, que és el mètode de la simplificació per divisió. Consisteix això, a veure si ho puc explicar minuts, que em diu el Josep per allà darrere. Bueno, primer, bueno, això ho vull posar perquè per calcular els polígons aquests inscrits tenen en compte aquestes fórmules que surten del teorema de Pitàgores i el teorema de l'altura, que és el mateix, o del catet, això. Però aquí, a veure. Ell presenta el que diu, primer polígon, jo he posat un exemple de costat 8, presenta la fletxa del polígon de costat 8,
O sigui que, quan jo, a veure si m'aclareixo una mica, quan jo tinc el polígon de costat 8, llavors, aquesta fletxa d'aquí, aquesta fletxa d'aquí, és aquesta d'aquí dins, la que ha fet servir per aconseguir el de costat 8. Llavors, posa el C sub 2, 2, és el costat de l'anterior. A veure si... No, sí, és el costat de... Sí, vale, ja està. Ja el tinc, És que això s'ha d'anar una mica en cuidado. Aquesta fletxa és aquesta. Aquest mig costat és aquest d'aquí. I aquest C3 és el costat del 9, que en aquest cas seria el de 8. Multiplica per 8 costats i li surt aquesta aproximació. Això seria abans de fer la tècnica que he dit de millorar. Després ho fa això fins al de 2 elevat a 17, que és aquest. Fa el mateix, Jo he posat un altre exemple aquí, que és el de 2 elevat a 15, fa el mateix. I llavors el 2 elevat a 17 li surt això. Llavors això ho he assenyalat, perquè aquests decimals ja no són bons, aquests d'aquí. Ho he assenyalat d'un color, no es veu això, ho he assenyalat d'un altre color, però és igual. I llavors a veure què fa amb aquests 3. El 2 a la 15, el 2 a la 16 i el 2 a la 17. A veure si ho veiem el que fa. Passem, bueno, aquí posar-la... Això seria la fórmula que farien servir altres, simplificant tot això, més de tantes fletxes. Aquí surt aquest... Si el diàmetre és 1, surt aquesta recurrència per calcular el costat de cada perímetre, de cada polígon. Vale, mira el que fa, sense explicar-ho. Diu, per calcular pi, agafo el perímetre del de 16. Faig els increments entre el de 15 al de 16, el de 16 al de 17, els multiplico, els resto, i m'adona aquest pi d'aquí, que l'únic error que hi ha és aquest, però que no és error perquè representa que es redoneix. Vale? Diu, hosti, i això? D'on t'ho treu, això? Doncs aquí ja sembla que hi ha una hipòtesi, perquè després hi ha un altre senyor, que és el Takebe, que fa alguna cosa semblant, amb uns números diferents, i sembla que es basen en això. Què és? Considera la successió de diferències, des del... començant pel 15, A veure com s'incrementa el perímetre, com s'incrementa. Llavors, el que fan és mirar la relació entre les diferències. I estimen, perquè van calculant, jo he fet amb el derive, a més, que a partir d'un moment allò es manté molt igual, o sigui, va disminuint i s'acosta a un número concret. No sé si és un quart, no sé quan és, en aquest cas, em sembla que és un quart, 0,25. Llavors diu, bueno, doncs vaig a tractar això com si fos una progressió geomètrica, perquè a mesura que va avançant per aquí, o sigui, jo no sé si ell havia fet algun càlcul més, però es veu que va sortir més o menys el mateix, tendint cap a un límit, però que es manté molt a prop sempre del límit. No és un salt molt forçat, molt de cop, no? Que dius, mira, en principi tendeix a un quart, però abans això val 0,5 o val 0,8. O sigui que tracta això com si fos constant, aquesta relació. Aquesta relació entre aquest i aquest. Doncs, si és constant, agafo això com a raó de la progressió geomètrica i aplico el que sé, que a més se sap que ell ho coneixia, perquè té un altre problema que ho fa servir, diu, aplico la fórmula de la suma de progressions geomètriques, sumo tot això. I què és la suma de tot això? La suma de tot això se van anul·lant aquest amb aquest, aquest amb aquest, se van anul·lant tots, i al final només queda l'S15 d'aquí, que he posat a l'S16, o sigui que he començat per aquí, he començat amb aquest últim, només queda l'S16 i l'S-infinit, que és el que he posat aquí sota. Només li queda l'S-infinit, que és el pi, i l'S16. I llavors aquest és igual, el primer terme de la successió que ha agafat aquest, partit per 1 menys la raó. I al fer això, te surt el que ell fa en el seu càlcul de pi. I llavors ja està. El que ve després són millores d'això. El que ve després, aquí hi ha una foto del llibre. Això és aproximar el número pi per fraccions, que ja no us ho comento, però fan unes aproximacions seguint un mètode molt... Després també fan servir l'algoritme d'Euclides per fer fraccions contínues i aproximen fins aquí. I res, al final, a veure, a partir d'una millora, el senyor Takebe calcula pi amb aquest valor. Les que venen, les salto ja totes, perquè aquí hi ha tela, ja ho veieu, la tela munta aquí una successió de successions i va fotent, i al final li surten, ell diu que li surten 40 decimals fent servir el polígon de 1028 costats. A mi no m'ha sortit, jo he de fer servir el de 1028 per 2, llavors m'ha sortit en 43 decimals, i amb el de 1028 només me'n sortia en 30 i pico, però bueno, és igual, vull dir, o millor és amb el grau que jo treballo amb el programa de nombre de xifres significatives o el que passa, no? Però... Bueno, aquí està, Això és el que estem al derive, 43 decimals si treballo fins a 2 elevat a 11. Si treballo fins a 2 elevat a 10, que deia ell, doncs me sortia... Ell diu que li surt fins aquí i a mi me surt fins aquí. Aquestes no en surten bones, a mi. Ja està, Després aquí hi hauria la longitud de l'arc, que aquí sí que no dic res, I només una cosa dic, que arriba, Takebe arriba a diverses fórmules per l'arc sinus.
I una de les fórmules és exactament igual de la que té, al final he trobat aquest article per internet, el senyor Euler, amb un article que està escrit en francès, que publica en una revista que es diu Biblioteca Matemàtica, un senyor que es deia Stapleton o alguna cosa així, no sé si us sona aquest nom, Stapleton, i és la mateixa sèrie que té el senyor Euler per buscar pi quadrat partit per 6 per un dels molts mètodes que va fer servir per trobar això. És aquesta sèrie d'aquí, que si, bueno, si la, és exactament, si la treballéssim un moment simplificant, és la mateixa que aquesta d'aquí. O sigui, Euler és, doncs això, segle XVIII, i aquest senyor és principis del XVIII, i sap fer tractaments en sèrie. Ara aquí, ja, ara sí que s'ha acabat. Això és un sangaku personal, que intenta, allò que dèiem, per què fan sangakus? Doncs jo volia explicar això. Doncs jo aquest sangaku per què el vaig fer? Doncs per una mica com a homenatge, una mica com a ego. Hosti, vull fer un sangaku que m'agradi i que el pugui ensenyar i que algú també li pugui agradar. O sigui que aquí hi ha una part d'ego. I també hi ha una part de dir, de, com de lligar entre la matemàtica més moderna, gràfic, aquest gràfic serveix per solucionar aquest d'aquí. O sigui, l'equació que surt d'aquí obeeix aquest polinomi. I després aquí n'hi ha una altra sota, que aquest, a més d'estar solucionat d'una manera moderna, està solucionat a la manera grega. O sigui que aquí hi ha com una síntesi de les tradicions. Aquí en tinc un altre, que aquest algú ja el coneix que està per casa, que era una temporada que jo vaig estar seguint la geometria perspectiva en el Renaixement i després en el... Però això per mi és un sangaku, perquè hi ha informació matemàtica, però a més en aquest d'aquí, per exemple, per mi hi ha més informacions. O sigui, jo crec que hi ha gent que penjava sangakus que tenia una intenció, jo diria... A veure, no està de moda això, no? En vez de dir-li espiritual, diria... més enllà de la matèria, no? O sigui, de dir, aquí hi ha un simbolisme que és pues, el cel i la terra, pues, l'esperit i la matèria, o les idees, qui cregui més en les idees i la matèria, hi ha un lligam, aquí hi ha un tema de geometria, jo havia estat a França, homenatge a De Sargues, que això és el teorema de De Sargues, vull dir que aquí hi ha moltes... i per mi això és un sangaku, jo el tinc penjat a casa, i aquí és un que han penjat a l'institut, que els nanos, que són diversos dels sangakus que treballen els nanos, i han fet un plafó una mica gran, n'han fet diversos, i aquest és un, que no són de sangakus, on explica una mica el que són, i amb això s'acaba aquesta xerrada. I gràcies per la vostra atenció, que s'ha allargat. I aquí hi ha la bibliografia, que si se la voleu mirar algú després, veniu aquí i se la mireu. Està dividida en textos sobre sangakus, aquests d'aquí, textos xinesos i japonesos anteriors als 60, que estan traduïts en llengües que jo conegui o que jo he consultat, en llengües occidentals, i després he posat textos sobre la història de la matemàtica xinesa i japonesa, que, bueno, que els que esteu en el tema els coneixeu, no? Però que també n'hi ha uns quants. I que, bueno, amb això es pot, jo crec que es pot avançar bastant. No he posat articles, però a la xarxa n'hi ha uns quants. En japonès n'hi ha molts, però traduïts en llengua occidental n'hi ha, i jo crec que es pot fer molta feina. I moltes gràcies per la vostra atenció. Heu sigut molt amables deixant-me dir quasi tot el que volia dir. Bueno, no sé. Si, bueno, si hi ha algú que tingui alguna qüestió, jo puc contestar el que, esclar, el que sé, el que no sé, no puc contestar. Vull dir que... És una curiositat. Sí, digue. És que últimament vaig sentir per la ràdio que es veu que havien detectat en les escoles públiques que tots els nanos xinesos que venien aquí estaven molt avançats en matemàtiques. Llavors, clar, diu, com pot ser això? Van preguntar els professors. Llavors ho van investigar i fins i tot o sigui, van veure que utilitzaven d'altres mètodes. Llavors i fins i tot han anat a Xina a estudiar aquests mètodes per aplicar-lo aquí. La meva pregunta és que a Xina s'utilitza mètodes aquests que ve de la Tibetat o quin mètode? Jo el mètode, la veritat és que no ho sé, però jo et diré una cosa. Nosaltres al nostre institut, només te puc parlar de la meva experiència, esclar, no? Perquè ja et dic, el mètode que fan servir a Xina per ensenyar no ho sé. Però pels pocs xinesos que en tenim, tenim molts sud-americans, uns quants xinesos, n'hi ha molts que són molt bons en qüestions mecàniques, d'automatismes. I no comuniquen res, però ells estan feliços si els hi poses operar numèricament, si els hi poses equacions. Estan feliços, la majoria, no tots. I llavors, jo el que he vist, a més, per la manera de ser d'ells, que sempre estan així, i te saluden i tal,
Jo, a part del mètode que facin servir de matemàtiques, jo crec que hi ha una cosa que allà passa i aquí no passa. És que allà hi ha molta disciplina. Imposada, que a la millor no serveix per res, que és massa autoritària, el que vulguis. Això ho podríem discutir, perquè jo tampoc s'he assistit d'acord, perquè, esclar, a mi un nano que no em posi mai en dubte ni en solfa, perquè no et posen en dubte res del que dius. Tu ets el senyor que han de creure's perquè ets l'autoritat. És així, els pocs que jo conec. Llavors, jo pel que veig és que ells estan educats d'una altra manera i jo crec que, esclar, si un s'hi dedica moltes hores, el mètode sigui bo o dolent, les parts d'automatismes les adquireixes, a no ser que tinguis una dificultat. Que damunt tinguin un mètode, això ja no ho sé, però per mi aquesta explicació és bastant bona, per la meva experiència. No és que són, el que dius tu, i els hi pots dir que si els altres se queixen, oh, profe, no sé què, profe, què va, ells... I si es renya, sí. I si n'hi ha algun que no treballa, i si n'hi ha algun que no treballa, perquè n'hi ha algun de dropo, sempre et diu que sí. Bueno, això ho heu vist quan han anat amb un xinès i demaneu, segons demaneu, que teniu això, et diuen que sí, els dius el contrari i no ho teniu, et diuen que sí també, no? Però ells, no, hi ha aquesta qüestió, no, entre els nanos, i això no és cap atac a la cultura xinesa ni molt menys, O sigui, jo veig que és com són ells, els grans suposo que són molt diferents, però ells són, escolta, jo em sembla que problemes amb nanos xinesos de conducta i de tractament, de relacions amb els professors, ni un mai, No jo, sinó a l'institut. I en canvi amb els altres, bueno, hi ha de tot, com ja sabeu els que estaven al centre. Digue'm. Que no sigui difícil, eh? No, senzillament. Quan va accedir en algun d'aquesta cultura? Bueno, a veure, jo et diré, també és clar que sé, no? Per exemple, quan s'ha fet divulgació d'això, el primer llibre que parla de Sangakus, que jo he vist en llengua occidental, és aquest del... que el deveu conèixer, el senyor Dan Pedow, i Fukagawa. Aquest Fukagawa és el que jo crec que s'ha dedicat a fer una mica la divulgació i s'ha ajuntat amb gent d'aquí. Sí, no, però és que abans... Sí, no, és clar. O sigui, com a llibre, és que d'abans, de Sangakus... I a més aquest llibre no es troba, ja us ho dic ara, que si el busqueu no el trobareu. Jo vaig comprar l'últim, em sembla. No, és que és veritat. Sí. A veure si el trobo. Mireu, és aquest d'aquí. Aquest llibre. Llavors, tothom que parla de Sangakus, esclar, quan dic tothom és el que he anat trobant. Jo no estic al món acadèmic de les universitats, però tothom que parla de Sangakus sempre fan referència a aquest article d'aquí. Aquest és el llibre, amb aquest d'aquí, que és un article que diu l'Oriuchi de divulgació, i fa referència aquí. A partir d'aquí, sempre citen. Hòstia, Fukagawa i Roman van publicar i han penjat unes fotos. I el primer llibre que jo he llegit és aquest. I quan llegeixes, a veure, quan llegeixes sobre matemàtiques japoneses, l'únic autor que jo sé que té relació amb un altre autor japonès d'història de la matemàtica és el Smith, que hi ha una obra, Smith Mikami, que és del 1913, que escriu una història de la matemàtica japonesa, que abans, o al mateix temps, el Mikami ja n'havia escrit una altra, que també està traduïda en llengua, que és història de la matemàtica japonesa i xinesa, no es diu exactament així, però està per aquí la referència, que aquest sí que es troba, és antic, però es troba, a veure si els trobo aquí, textos xinesos, aquí, els d'història, teniu aquí, Mikami, desenvolupament de les matemàtiques a Xina i Japó, i llavors Mikami, una història de les matemàtiques japoneses del català. A part d'això, Ryuchi, que la tenim aquí, jo crec que sí, està en microfitxes. Matemàtiques japoneses. Llavors, aquesta senyora, com parla dels occidentals, que són els que... manera, els que se n'entenen del que passa allà, te parlo d'aquests, i són els únics que l'única crítica que fa, si fa crítica i de coses positives i negatives, és del Mikami, d'occidentals. Llavors, jo, pel que sé jo, és aquí, n'hi podria haver abans, però de gent que hagi escrit sobre això, que ho hagi escrit. Doncs aquest mètode, diguéssim, del Sangaku és una tauleta de fusta, on hi ha problemes de matemàtics, quasi sempre geomètrics.
No, però això no és el sengaku és el problema, i llavors quan tu vols resoldre el problema, ells fan àlgebra. Per resoldre l'equació d'àlgebra, el mètode és el mateix que el de Horner. D'acord? Llavors ara la pregunta. A veure. Sí, perdona, però és per no perdre millor, eh? Diguéssim, el concepte, diguem-ho d'una altra manera, el concepte de límit o de derivada, quan entra en aquestes cultures? No, no. En aquestes cultures? No, no, quan canvien. O sigui, el 1861 canvia, obren el país, el que diuen l'època, Meiji, o Meiji, no sé com se llegeix, no? I llavors és quan decideixen incorporar tot l'Occident. A partir d'aquesta, abans no. Això no vol dir que els últims anys, els últims 30 o 40 anys, hi ha el tancament del país no sigui tan fort, hi hagi gent que tingui algun contacte, però jo el que llegim més és fins al 1740, que és quan hi ha aquest trencament. Llavors també introdueixen l'Occident abandona l'Occident? Sí, en principi sí. El que passa és que llavors ara el que s'ha fet és dir, bueno, aquests tipus de problemes que apareixen als sengakus són molt aptes per secundària, o sigui, això hi ha gent que ho defensa, inclús hi ha algun article que en parla, no? Llavors, ells mateixos és com una reivindicació d'aquí d'una cosa tradicional, diu, això no seria bo que es perdés, i de fet, ara se'n fan de sengakus, o sigui, hi ha gent que fa sengakus i en penja. O sigui, en principi, l'època dels sengakus és de l'època aquesta, després es conserven els que es conserven, perquè això es fa molt bé. Aquí hi ha una plana, que és, si poseu sengakus, si poseu, és Sengaku Wasan, una plana que té extensió JP, que té tot un registre de sengakus que n'hi ha, la tira i hi ha la foto, i veureu que n'hi ha que estan fets pols. No? Pues llavors ara, inclús n'hi ha que es veuen que són nous, o són reproducció d'algú que ha vist en algun llibre que havia estat penjat, o algú que en penja de nous. O sigui que, jo crec que el que hi ha, pel que he llegit, és una mena de dir, conservem la tradició, ja sabem que amb la manera de fer occidental, si nosaltres haguéssim seguit d'aquesta manera, no sé si haguéssim pogut arribar als avenços d'aquí, però com a mínim havíem fet moltes coses que aquí o no s'havien fet o estaven fent al mateix temps. El que passa és que ells van considerar que això tenia unes limitacions, i llavors a l'obrir el país van incorporar tot l'altre. Però l'altre hi ha un intent, pel que diuen, de conservat com a tradició, perquè a més el que té de maco n'hi ha, que són molt macos, vull dir que és un costum. Què més? Digue'm. A part de tot el tema místic i tal, sí. En el dia a dia, perquè estem en una societat tancada, sí, sí. Tot el element matemàtic té una utilitat. Sí, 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 sí. No creix, no? Aleshores, el sengaku, quina implicació té en el dia a dia? No, com a aplicació no. Com a aplicació al dia a dia no, el que passa és que els matemàtics aquests, esclar, és que hi ha una part de les escoles que per fer-se propaganda o tema místic, el que vulguis, pengen, però llavors ells el que fan és, bueno, els governs tenen molt d'interès en fer que el país funcioni. Hi ha molts treballs al voltant de la enginyeria, al voltant d'obrir camins, al voltant del comerç, i això, sí, no, no. I això, a més, a veure, per exemple, aquest senyor, el Seki, era funcionari, de fet era el cap del tresor del govern, del xogun, del governador que hi havia llavors. I l'altre no era, o sigui, estava dins també com a funcionari, dins del govern, era servidor, no sé si era del xogun o d'un fill del xogun, i de fet això li impedia una mica dedicar-se a la feina. Però tota aquesta gent, d'alguna manera, quan es requerien els seus serveis, els feien servir. Per exemple, tenia molta obsessió amb els calendaris. Doncs és una manera també de vendre el seu producte, és dir, bueno, jo gràcies a les matemàtiques que sé, ara podem millorar els calendaris i predir quan hi ha els canvis. El que deia l'altre dia el nostre company, el Dorce, no?, sobre que l'astronomia era un leitmotiv, no?, per agafar i dir, bueno, doncs posem-se a fer mates, no? O sigui que realment no. Jo te'l recomano el llibre d'aquesta senyora, de l'Oriucci, perquè té una introducció molt gran que parla precisament d'això, parla de les biografies d'aquests autors i de quina manera als governs els interessava que el país rutllés, perquè ja que havien aconseguit pacificar el país i que llavors va començar el comerç, va començar a rutllar tot i els matemàtics eren, esclar, part d'aritmètica. El primer llibre que he dit, aquell del Jinkoki, quasi tot és aritmètica. O potser tot. Els altres n'hi ha un que hi ha més geometria. Però hi ha molts càlculs de volums, que això també té molta aplicació. No, no. O sigui, la cosa anava de cara a l'aplicació, però aquests matemàtics tenien interès en buscar l'estructura d'allò que feien. Ja hi era aquest interès. O sigui, això és una mica diferent que els xinesos, jo crec. Pel poc que he llegit dels xinesos, ells anaven més a resoldre problemes. Aquests ja intenten fer matemàtiques per fer matemàtiques. Després ho apliquen, però intenten això. No sé.
Bueno, un i dos. Un i dos que apareix ara després. Sí. Jo crec que sí. Sí, perquè posaven la solució. Sí, per la solució numèrica, no? Sí, sí. No. Ah, això no, això sí. Bueno, això els que signen, diu, jo he penjat, bueno, n'hi havia un que no han llegit, però diu... Creus que eren els mateixos o bé, n'hi havia un que feia els càlculs? Mira, a l'artista, no? L'artesà. L'artesà que feia les figures i ho feia... Mira. Bueno, jo crec que aquestes figures, si te les mires bé, si tens pols, no, però te poden quedar molt bé, eh? I què anava a dir? I a més, te diria que en un de les dedicatòries que no hem llegit, que n'hem passat una que no hem llegit, jo et diria el que hi posa allí, més o menys. Allí posa, diu, jo m'he dedicat molt de temps a estudiar matemàtiques, i m'ha costat molt, i inclús deixa anar que ell no era massa, com si no fos massa apte per això, no? Però llavors resulta que la gent m'ha començat a preguntar coses. I llavors ell havia après també d'un altre, i amb honor aquest que hi ha après, i perquè els altres puguin aprendre, jo penjo aquest sangaku, diu. Ara, si el penjo jo i l'ha fet un altre, el dibuix, i ell, el seu és el contingut, això no ho sé. Això no ho sé. Bueno, sí, he vist clar, per mi això no era gaire conegut, i bueno, ara veig una cosa, que és clar, ells pensen per fer, això devia servir per fer ponts, per fer cases, per fer de tot, no? Bueno, els sangakus, en principi els problemes dels sangakus no n'han parlat gaire, però els motius dels problemes dels sangakus normalment eren moltes... Jo he posat uns de bastant senzills. Figures, polígons, elipses, circumferències, moltes inscripcions, tangències, i sembla que l'interès és per demostrar que... O sigui... I tres... diferents que tenien la ciència aquella, l'àlgebra aquella, que els hi permetia això. Però, de fet, el que hi ha als sangakus, jo no crec, el problema dels sangakus, que els hi servís, jo perquè no n'he ensenyat de complicats, que els hi servís per resoldre aquest problema pràctic. Sinó, més que res, els hi servia per dir, bueno, nosaltres som uns bons matemàtics i ens podeu llogar. Els sistemes de la modernitat occidental, em refereixo, bueno, conceptes de límit, el... 1861. A veure, 1861 comença a entrar tot. El que passa que, com tota... Bueno, jo ara estic llegint novel·les japoneses i així, no? I veus que hi ha autors de final del segle XIX i principis del XX, que encara estan a l'any 20 i a l'any 30 i encara estan patint, perquè ells tenen un caràcter tancat, tenien en principi, ara no ho sé, no? Estan patint encara el fet d'haver estat... Perquè el tancament aquest que tenia el país també es traduïa en tancament d'ells personal, o sigui, ells la seva psicologia era de no explicar les coses. I aquests autors, en plan literari, expliquen els personatges que surten encara són així, o amb les matemàtiques, jo crec que podia passar una mica el mateix. De fet, hi devia haver una èlit, no? Diu, obrim, i de fet obre. Però segur que hi va haver gent que encara es va aferrar a la tradició. I suposo que a poc, no crec que el primer... 1865, o bueno, que ja havien passat 5 anys, ja tots els centres d'estudis pues ja comencessin a explicar els límits i les derivades i tot. Però segur que a la gent que s'hi dedicava seriosament, els erudits, aquests sí, perquè aquests obren, i quan obren, pues, allí entra de tot, eh? Sí, entra de tot. Perdó. Un comentari? Sí. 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 Sí, però... Bueno, però ell diu que Confuci diu això. Si ho diu, vol dir que ell ha llegit això en algun lloc, no? Això és el que vull dir. Sí. Què vols dir? Que li ha arribat per transmissió oral? A veure, quan jo dic, Newton diu això. Com ho sé que Newton diu això? Perquè he agafat el llibre del Newton i ho he llegit. Jo ho he dit en aquest sentit. Ell està parlant d'un altre. No, bueno, sí, però com que hi ha coses... Vale. Sí, perquè a vegades que et fa por dir coses que després dius, mira, ho he vist, el primer llibre que he vist, t'ho poso i ja està, no? Vale. I el Tequebe. Sí. El Seki té escola ell.
Ell, sí, sí, i ell té deixebles. Digue a l'escola, jo no sé si la té física o no, que jo no ho sé, però ell té deixebles. I les escoles eren depenent de l'administració? O... No, no, jo crec que no. Bueno, això no ho he llegit, però no, en principi, no ho sé. El que hi havia eren escoles rurals, que això sí, o sigui, jo crec que hi havia, pel que he vist, samurais que es dedicaven a ensenyar i possiblement, però ja no eren escoles, és que estem parlant d'escoles d'erudits aquí, O sigui, una cosa és parlar, de dir, bueno, t'ensenyo a treure la raó quadrada, sumar, multiplicar, restar i tot, i una altra cosa és aquesta, això és investigació d'alt nivell, això és recerca forta per ells. Llavors jo crec que aquestes, bueno, a veure, ell vivia, perquè portava els assumptes del tresor, i vivia d'això, i tenia una assignació. En lloc he llegit que ell tingués una escola física que el govern agafés i llavors la financiés. Jo és que només puc parlar del que sé, esclar, i això no he arribat aquí. I esclar, jo, a part de que jo estic d'acord en que s'ha de conèixer el context, perquè si no... Però tinc una tendència, que és una mica d'efecte això, de voler aplicar el que faig a l'institut. No explicar els historietes, O sigui, jo no soc partidari d'anar allà i al sec i fer això, no. Si jo agafo una idea camarada i veig que serveix, llavors me fixo més, i això és un defecte per algú que fos historiador, com que jo sóc un amateur de la història, no? De dir, me fixo més en les idees que no en tot el context que condiciona les idees. Llavors jo sé que per aquí, en el meu cas, falta una mica de feina, o sigui que tot el que estic dient que surti de les idees matemàtiques ho agafeu amb, bueno, amb agulles d'estendre. No, home, les idees matemàtiques ve una mica la... molta informació, no sé, vas trobant, però de l'altre, bueno, tinc que llegir molt més, vaja. Què més? Hi ha alguna intervenció més? Bueno, l'amabilitat que heu tingut és impagable, O sigui, us ho dic de veritat, Vale?